Molt bé, moltes gràcies, Josep Maria Jovany. Moltes gràcies, en Jaume Reguant, que no el veiem però està actuant de mestre de cerimònies. I moltes gràcies a en Lluís Saumell, que és qui em va fer arribar la proposta de part de la parròquia de Sant Ildefons perquè aquesta nit pogués estar amb tots vosaltres. Em fa molta il·lusió pensar que som vora 100 persones en una trobada d'aquestes característiques. Haig de dir de tota manera que, encara que entenc el desplegament que heu anat fent de convidats, buscàveu un periodista. L'encàrrec que vaig rebre a part del Lluís era escolta, parla'ns del futur, i això em va recordar aquella frase que diuen que fer prediccions és difícil, sobretot si estan referides al futur, perquè tal com estan les coses, qui pot saber què és el que passarà, però està bé que hi pensem una miqueta i que mirem de fer una projecció amb poques paraules, amb una breu estona. Ara que deies això de parlar i de fer-ho curt, de ser breus, sempre em ve al cap una cosa que atribueixen a Churchill. Ja sabeu que quan hi ha una frase era de Churchill, tothom diu això, però és molt probable que ho fos perquè està molt ben trobada. Es veu que quan li parlaven sobre la qualitat dels seus discursos, ell deia que quan havia de parlar 2 hores s'ho preparava en 5 minuts, però que quan havia de parlar 5 minuts necessitava 2 hores per preparar-s'ho. I és ben veritat. És a dir, si un vol explicar en poc temps una idea complexa, necessita primer trobar-la, estar molt segur del que vol dir, i després, com aquell jardiner que té unes tisores i va podant l'arbre, anar traient les branquetes que són potser superficials o que es poden més prescindibles, però finalment allà s'hi ha de veure un arbre, és a dir, un pal, un tronc i unes branques i unes fulles. El que no podem fer és estisorar-ho tot. I per tant, i afortunadament pel meu gremi, comunicar-se no sempre és fàcil i cal un cert ofici, però sobretot el que cal és moltes ganes de comunicar-se i de tenir coses a dir que ens puguin fer profits a tot plegat. Jo espero sincerament que sigui el resultat de la conversa d'aquesta nit. Ja dic que la petició que em va fer és que parlés sobre el futur. Si parlem sobre el futur, naturalment ho fem des del present, i aquest present és dur i és contradictori. És contradictori perquè fixeu-vos que hem trigat menys d'1 any a fer la vacuna i, en canvi, tot just passa d'un 6%, la quantitat de la gent vacunada a Catalunya, un 6%, després de més de 3 mesos de la primera dosi, i amb les 2 dosis, un 6% la quantitat de gent totalment vacunada i un 16% la que ha rebut alguna dosi. És a dir, hem corregut molt a tenir una vacuna i després que l'hem hagut de distribuir i l'hem hagut d'administrar, hem anat més lents. Aquests dies, per exemple, està pujant el nombre de malalts crítics ingressats a les UCIs, però gràcies a les vacunes, malgrat que el percentatge de vacunes administrades és baix, tenint en compte la població, està baixant la mortalitat. Avui nosaltres al diari expliquem que si no fos per les vacunes, la mortalitat seria en aquests moments un 60% superior. Però al mateix temps, si sentiu les queixes del sector de l'hostaleria i de la restauració aquestes setmanes, o aquesta setmana última, doncs no poden més perquè per Setmana Santa van poder obrir i això va ser un respir per les economies de molts negocis de l'hostaleria i de la restauració, però ara aquest cap de setmana els han tornat a tancar. Per tant, veiem la llum al final del túnel, sabem que no és un tren que ve en contradirecció, sabem que realment és la llum que estàvem esperant, és el resultat que diuen. A l'estiu o al final de l'estiu hi haurà un 70% de la població adulta catalana i també espanyola vacunada, que ve el bon temps i amb l'augment de les temperatures el virus ho té una miqueta més difícil que l'hivern. És a dir, hi ha una sèrie de circumstàncies que a curt termini, el termini més immediat ens fan ser una miqueta, ens permeten pensar una mica més de respir en la situació, però en canvi la situació encara és molt dura. Fixeu-vos, si parlem de la restauració, jo aquesta setmana em vaig creuar uns correus electrònics
amb un dels millors cuiners del món. És català, ja sabeu que la gastronomia catalana en els últims 20 anys ha assolit unes cotes d'excel·lència altíssima i de reconeixement internacional i, per tant, tota aquesta corrua de cuiners que surten a l'anunci d'Estrella dient que s'hi tornen a posar i que tornaran a obrir, som-hi, doncs és un d'aquests que hi surt. I em diu, us ho vull llegir una mica per capturar també l'esperit del moment, no? Diu, desitjo que estigueu molt bé de salut. S'està fent molt llarg i feixuc. I avui, amb les noves restriccions, aquestes de que han tornat a tancar, estem un xic atuïts. Aquesta pandèmia requereix de molt sacrifici, recursos, capacitat d'endeutament i massa confiança a molt llarg termini. Venen mal dades. Ara ja estem immersos en la gran crisi econòmica de l'hostaleria. Un naufragi en el que tots naveguem en el mateix mar remogut, però amb diferents tipus de vaixells i cadascú amb diferents destins. No sabem encara si els mesos propers seran més engrescadors, però tot sembla massa incert. Malauradament, en aquests temps d'una segona primavera trista, refereix a la primera de l'any passat, salvem més vides, però no es salvaran molts bars i restaurants. En fi, perquè tingueu una pista, em diu, a Girona fa basar de veure la quantitat de locals tancats. Imagino que com a Barcelona. Bé, per tant, com veig el futur? Si el futur és incert per naturalesa, la pandèmia ha multiplicat la condició de la incertesa perquè costa molt fer plans. Plans, vull dir, a partir de quan els podem fer? Per quanta gent? Comptant amb què? Amb com serà el món? Quina serà la mobilitat? Mireu, l'altre dia, en Justin Welby, que és l'arquebisbe de Canterbury, en una entrevista, deia que hi ha 3 lliçons d'aquesta pandèmia. La primera és que som interdependents, que no hi ha una part del món on hi ha un virus descontrolat. És tot el món. Fixeu-vos que això va començar a la Xina, al principi ens ho miràvem amb distància i amb una miqueta d'escepticisme i fins i tot ens feia gràcia veure com els xinesos eren capaços de construir un hospital en una setmana. Després ens parlaven d'Itàlia, que al nord d'Itàlia hi havia casos, però deien, bé, ja se sap, els italians, no? I no ens vam adonar que ja ho teníem aquí. I com aquell qui diu, encara discutíem si s'havia de fer el Mobile World Congress i de seguida vam veure que això no es podia fer. Per tant, tal com diu l'arquebisbe de Canterbury, som interdependents. No hi ha una pandèmia d'una part del món, és tot el món que ha passat la pandèmia. La segona lliçó, som fràgils. Són fràgils. Potser nosaltres al primer món ho havíem oblidat, o volíem oblidar-ho, o no ens ho volíem mirar. Això de la fragilitat, per desgràcia, en fi, sempre hi ha aquella notícia d'algú de la família que passa per una malaltia greu que encara avui dia és incurable i aleshores te n'adones de la condició de fragilitat que patim tots, no? Però ja parlàvem, en el primer món ja parlàvem de la immortalitat, parlàvem de la modificació de l'ADN, parlàvem de, en fi, fins i tot això, d'esmenar la plana a la creació, per dir-ho així, no? Doncs no, resulta que ha vingut un virus que és un ésser que sumat tot, es veu que tot el coronavirus que hi ha pel món és inapreciable, només a ull nu, només es pot veure a microscopi i no seria precisament molt gran i tots els exèrcits i tota la inversió en armes no hi ha pogut fer res. Per tant, interdependents, fràgils i finalment desiguals. Desiguals. És a dir, fixem-nos qui ha mort. Han mort a vegades els de sempre, els més pobres. Aquests sempre llepen. Quan és una guerra o quan hi ha un virus, els més pobres. Els més pobres en tots els sentits. Els que viuen en condicions higièniques pitjors, els que no tenen sanitat pública al seu abast o no es poden pagar una sanitat privada, però també els que han de viure molta gent en un pis molt petit, on no hi ha possibilitat de mantenir una distància de seguretat, o aquells que per raó de la falta d'instrucció, de les seves condicions d'analfabetisme, poso per cas, o en general d'allò que en diríem la cultura més bàsica, ignoren la importància de rentar-se les mans, un fet tan senzill i tan obvi com rentar-se les mans. Per tant, les 3 lliçons de l'arquebisbe de Canterbury, interdependents, fràgils i desiguals.
i diu que cal posar èmfasi en la igualtat i en la dignitat humana, que si no ens mantenim junts, patirem per separat. Aquest em sembla un gran resum, no? Si no continuem junts, patirem per separat. Certament el món, i aquí podem entrar en una discussió, però diguem-ho també sense draps calents, no? El món, el capitalisme, ha topat amb un límit. Jo recordo una de les primeres entrevistes que vaig fer ara fa un any, quan ens vam confinar tots i fèiem el diari Ara des de casa i jo feia les entrevistes una mica com ara les estic fent amb vosaltres, a través de la pantalla. Vaig entrevistar un filòsof basco-navarrès que es diu Daniel Innerarity i em va dir una sèrie de coses que, com que estan prou ben resumides, les llegeixo. Diu, a veure, jo crec que això, refereix a la pandèmia, no és la fi del món, sinó la fi d'un món complet que fa temps que ens està avisant que s'està acabant i que podríem definir amb 3 categories. El món de la informació precisa que elimina la incertesa. Fixeu-vos el que us deia abans de la incertesa, el món incert que anem, perquè, entre altres coses, a part que la ciència avançava, teníem informació i algoritmes que ens permetien saber exactament què passaria demà. Doncs el de la informació precisa que elimina la incertesa, això en aquests moments s'està acabant, el món dels éssers invulnerables, el que us deia abans, de la immortalitat, i el de l'autosuficiència dels estats, aquesta suficiència masculina dels subjectes que no cuiden els uns dels altres, l'autosuficiència de l'individu que té diners i prefereix assumir els riscos a títol personal. Estàvem avisats que aquest món s'acabava almenys des de la crisi del 2008. Vivim als límits de la velocitat, del creixement, del consum. És la idea de la recursivitat, que no estem en un món que està a la nostra plena disposició i ara la nostra mateixa existència corpòria ens parla de limitacions. I deia, haurem de revisar la política entesa com allò que fan els mascles que no tenen experiència en la cura de les persones, perquè d'això se n'ocupaven les dones. Aquesta experiència de vulnerabilitat universal, un concepte que torna a sortir, allò que deia abans l'arquebisbe de Canterbury, ens està convidant cada vegada més a definir-nos com a subjectes que depenen els uns dels altres, de subjectes que s'han de cuidar, que no són autosuficients. Per tant, una de les lliçons d'aquesta pandèmia i una de les coses que queda pel futur més immediat, una altra cosa és que hi fem cas o no hi fem cas, però hem descobert l'essencialitat. Què és essencial i què no? De fet, hi ha una gran metàfora d'això, que és de les primeres coses, de les primeres expressions que vam sentir quan la pandèmia era fa un any, és quan ens van dir aquests serveis es continuaran prestant o aquests treballadors hauran de continuar anant a treballar perquè presten un servei essencial. Què és essencial? I la cura de les persones es va demostrar que ho era. La cura en un sentit molt ampli, però no només els que van a casa de la gent gran o de la gent discapacitada, però també els que treballaven en un supermercat, poso per cas. Aquests són essencials. Llavors, en aquest món més incert i on hem descobert alguna essencialitat, ens podem atrevir a fer una visió així d'algunes coses que pensem que el futur serà així? Sí, per exemple, des d'un punt de vista sanitari, els experts, a tots els que he parlat, ja que invocàveu la meva condició de periodista per dirigir-me avui a vosaltres, doncs, des d'un punt de vista sanitari, els experts diuen que trigarem temps a treure'ns la mascareta, almenys en llocs concorreguts. I això pot ser un vagó de metro, un autobús, uns grans magatzems o quan anem a agafar un avió. Aquella imatge que fins ara veiem reservada moltes vegades a persones de l'extrem orient, de la Xina o de països asiàtics, que anaven amb una mascareta i deies que exagerats, no? Doncs no. Doncs aquesta serà una condició que segurament la mantindrem en el temps. Primer perquè el procés de vacunació s'allargarà i després perquè un cop nosaltres vull dir els catalans o els europeus estarem vacunats,
no tot el món estarà vacunat. Ja hem dit abans que som interdependents i, per tant, en un món que viatja i que es mou i que es belluga, doncs segur que al nostre voltant hi haurà gent que no estarà vacunada. I, en conseqüència, més valdrà prevenir. I la mascareta ha resultat ser útil. En aquest sentit, tots els experts han explicat que si aquest hivern no hi ha hagut grip és perquè portaven mascareta, que s'ha notat que pràcticament no n'hi ha hagut. En el terreny també sanitari, no tothom suporta bé la incertesa. És a dir, la carta que us llegia abans del restaurador de Girona, l'afectació econòmica és molt gran, però també el canvi de plans constants, per no parlar del dol. És a dir, jo no voldria que ens hi acostuméssim, però Catalunya ha perdut, no ens hem d'acostumar, Catalunya ha perdut la vida amb la Covid-19 més de 21.000 persones. Això ha generat molt patiment, per començar, a les persones que han mort, però després a les que han estat al seu voltant. En fi, quantes històries no hem sentit de persones que es van morir soles, sense ningú que els pogués agafar la mà, o de quantes persones van saber que s'havia mort un ésser estimat sense poder-li fer costat i després, ara ja no tant, però en aquell moment, sense poder-li fer una cerimònia de comiat en el temps degut i amb les condicions que hauríem volgut, ni tan sols podent ajuntar tota la gent que estimava aquella persona. Tot això té una càrrega d'afectació molt gran en el futur. Jo crec que anem a una societat més susceptible, amb pitjors condicions per acceptar l'adversitat. En tot cas, sobre això ja hi tornaré més endavant. L'afectació econòmica també és molt gran. Per tant, anem a una societat a dues velocitats, la dels que podran refer la vida amb una certa normalitat per les raons que siguin, i aquells que hauran pagat un peatge i continuaran, sobretot en el terreny econòmic, però també, com us dic, de la salut mental, continuaran pagant un peatge d'aquesta pandèmia. En el terreny econòmic, a més, potser alguns dels que més estan patint són dels que ja venien malament de la crisi financera del 2008 i del rebot del 2012, o sigui que han sortit del foc i han caigut a les brases, gairebé. Per tant, atenció a la salut mental de cara al futur i a la desvinculació social. A la desvinculació social. Què vull dir amb això? És a dir, la vida en societat és un conjunt de drets i deures. Els drets sempre els tenim molt clars i els reclamem. Els deures ens costen més, ens els han de recordar i a vegades ens els han d'aplicar a la força. A la força vol dir a la força de la llei, a l'extrem fins i tot del Codi Penal, o, què sé jo, a l'hora de pagar impostos, perquè hi ha també una sèrie de multes i de procediments administratius que poden acabar a la presó si un no compleix amb les seves obligacions. Però, esclar, un estat que no t'ha protegit adequadament quan més ho necessitaves, ha trencat part del seu contracte social. I molta gent se sent així. És a dir, sí, l'Estat està aquí per protegir-me, però què ha fet per mi? Després, si vas a mirar, afortunadament, vivim en un país que té sanitat pública. Us asseguro, jo he conegut, abans ho deia en Josep Maria Jovany, jo vaig estar als Estats Units i vaig viure 4 anys, vaig veure de prop el drama que significa a tots els nivells que els nord-americans no disposin d'una sanitat pública i s'hagin de pagar la sanitat a través de les seves mútues, sovint vinculades al contracte de treball. Hi ha una part dels diners que no els hi paguen en efectiu, sinó que se'n van a la mútua. I tot i així, si no paguen molts diners cada mes, després, quan ve una malaltia greu, igual no estan coberts. Això nosaltres no ho tenim. I no vull deixar de dir-ho, perquè jo crec que això, almenys, ens ha alliberat de la primera angoixa, que és la de saber que si agafem el virus i ens trobem malament, ens portaran a un hospital. Després, Déu dirà, cadascú té les condicions que té, físiques, em refereixo, i vés a saber com l'afectarà, però són molts més les persones que han entrat en un hospital i n'han sortit vives, n'han sortit curades, que no pas les que han mort. I, per tant, sense un cost directe per a aquestes persones, amb independència de la seva situació econòmica. Bé, per tant, sí que és veritat que l'Estat ha complert amb una part de les seves obligacions, però no amb totes, i no sempre. I ara ho estem veient. L'altre dia feien un reportatge a TV3
a banda i banda de la ratlla de la frontera entre Espanya i França, territori català en tots dos casos, però administrativament dos estats diferents. Un restaurador de Perpinyà havia rebut infinitament més ajudes que no pas un restaurador de la banda del Principat de Catalunya. És a dir, l'Estat ens ha fallat en aquest sentit, no? I ha quedat bastant despullat també sobre la seva capacitat d'ajudar-nos econòmicament, no? Una altra qüestió que em sembla que el futur a curt i a mig termini ens marcarà és que la virtualitat guanyarà la presencialitat. És a dir, fixeu-vos que ens hem acostumat a fer-ho tot a través d'una pantalla, que us haig de dir, per exemple, el que està passant ara mateix. I és veritat que les pantalles ens ajuden i ens poden fer companyia. I estic segur que molts dels que esteu aquí sort n'heu tingut durant la pandèmia per poder veure els vostres fills o els vostres nets i, naturalment, per estar connectats al món a través de les notícies, els diaris, la ràdio, la televisió mateix, les pantalles. És evident que això ha sigut una ajuda. Però, clar, la pantalla és una crossa. La pantalla, és a dir, el món virtual, el món digital, no pot substituir sistemàticament i sempre la relació humana, la presència, no? A part que hi ha molta gent gran que potser no se'n surt, o molta gent amb pocs recursos que tan sols ni té wifi a casa seva. És a dir, aquestes coses també s'han de tenir en compte. Però la falta del contacte humà. La pandèmia ens ha aïllat una miqueta i ens ha fet una miqueta més Robinsons Crusoes cadascú en la nostra illa de casa nostra. I això després no és fàcil de reprendre. Deixeu-me que us parli de la meva experiència. Jo treballo en un diari. En un diari més o menys tothom té clares quines són les seves missions, però abans de posar-se mans a l'obra cal que una sèrie de gent prengui les decisions sobre què farem demà o què farem el mes que ve o què dedicarem la portada del diumenge, quina fotografia hi posarem, quin titular hi posarem. És a dir, hi ha un procés de discussió. Ara aquesta discussió és virtual. S'assembla bastant al que estem fent ara. Ja es pot fer, és evident que ja es pot fer. És a dir, surt un, diu, l'altre contesta. Però no trobeu que aquest tipus de relació a través de la pantalla és molt instrumental, és molt per transmetre informació? És a dir, jo ara vinc aquí, us dic una sèrie de coses, potser algú de vosaltres al final farà una sèrie de preguntes i ja està. Però si jo hagués vingut avui a Sant Ildefons, abans de començar, amb alguns de vosaltres hauria tingut alguna conversa. I després de sortir també, i potser caminant cap a casa hauríem fet un tros de recorregut junts amb algú. Què vull dir amb això? Doncs que en les converses personals, a les presencials que per mi són essencials, és quan justament surt allò més genuí, més autèntic i segurament més creatiu de les converses entre les persones. Mireu, en aquest sentit, no fa gaires dies entrevistaven José Ramón Ubieto, que és un psicoanalista, i deia: en el món post-Covid, la presència serà un luxe només a l'abast dels rics. Una mica com dient que això que estem fent ara, que les conferències amb la pantalla, és una mica low cost. Serà, en el cas de l'educació, pot ser molt més profitós o ha de ser molt més profitós que un alumne estigui en una aula amb els seus altres companys, perquè anar a l'escola no és només anar a adquirir informació o coneixement, sinó també és anar a adquirir relacions, és aprendre a relacionar-se amb els altres. Aquí zero, a les pantalles d'això zero, i per tant l'educació en pantalles serveix per una emergència com la que estem seguint, però la que estem vivint, però podria ser low cost. Doncs bé, aquest psicoanalista li deien: com reprendrem els vincles socials després de la Covid? I deia: cal recuperar la conversa cara a cara com a generadora de vincle social. Som cossos que parlen. Necessitem alguna cosa més que paraules i imatges retransmeses per comunicar-nos. En la conversa real i física hi ha lloc per a tot allò que resulta inútil i improductiu, l'única raó de la qual és la recerca del suport de l'altre per superar les situacions d'incertesa. Si és ben veritat. A vegades, per consolar algú, què fas? El toques, l'agafes de la mà o del braç. Proveu de fer-ho ara amb una pantalla. No ho podem fer. Podem fer silencis, podem dir paraules, tot això ja consola, ja acompanya, insisteixo.
però hi ha un llenguatge no verbal, mantenir un silenci ara de 30 segons o d'un minut aquí se'ns faria molt estrany. Però fixeu-vos el que diu ara aquest senyor. Diu, li pregunta al periodista, però aquesta conversa que diu vostè, inútil, improductiva, serveix d'alguna cosa? De què serveix aquest tipus de conversa? I diu, tot sovint, allò que resulta improductiu econòmicament és el més productiu des del punt de vista humà. Que és improductiu des del punt de vista econòmic és el més productiu des del punt de vista humà. I diu, l'imperi GAFAM, GAFAM vol dir Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, GAFAM, es regeix per estar connectat a tota hora. Aquests, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, busquen que no hi hagi intervals en la navegació, perquè en el moment en què nosaltres ens desconnectem, deixem de produir dades per ells. Les dades que ells necessiten perquè els seus negocis creixin, per poder dir, a la vista dels minuts que ha estat navegant aquesta persona o de les pàgines que ha visitat, li podem vendre un cotxe o el que sigui, no? Diu, en canvi, la interacció presencial està oberta a qualsevol antídot contra la rigidesa de la conversa monitoritzada. I li pregunten, i quins són aquests antídots? Diu, coses senzilles. La sorpresa, l'humor, les coses sense sentit. Fixa't que la síndrome del treballador cremat afecta més els que teletreballen. Els que treballen de manera presencial tenen la possibilitat de fer pauses i d'establir converses en persona, amb companys, per coses tan banals com criticar el cap, fer una broma sobre la càrrega de treball que tenen o tenir una conversa absurda sobre aspectes quotidians. Tot això que sembla insubstancial o intranscendent, en realitat, ens ajuda a sentir-nos acompanyats i a superar les nostres angoixes. Val la pena, doncs, que no ens pensem que aquesta virtualitat ha de ser normalitat. En fi, jo també estic sota l'influx d'una experiència personal. L'altre dia vaig entrar a l'aplicació del meu telèfon mòbil de la Caixa per dir-li a la responsable de l'oficina que li havia de baixar uns papers i que quan aniria bé que li portés. I em va dir, demana cita per fer-ho a través de l'APP. Vaig pensar, però si només baixo uns papers, tan fàcil com seria entrar i dir, que els deixo, que és com ho hem fet tota la vida, no? Però bueno, vaig demanar cita i aleshores automàticament la pantalla em va dir, quan arribi a l'oficina, faci servir el botó de hola, ja sóc aquí. I aleshores la persona que està dintre, que per tant deu estar a 10 o 15 metres d'on jo soc, sabrà que vostè ha arribat. Realment tot això ens ho hem de dir així, a través de pantalles? També haig de dir una cosa, no us penseu que estic en contra de la cosa digital, entre les coses, tota la vida he treballat en pantalles, almenys a la primera pantalla de la televisió, no? I avui, per exemple, he tingut un cas paradigmàtic d'aplicació positiva de les pantalles, perquè em sembla que algú deu haver sentit que ho explicava just abans de començar, però he entrat a la pàgina de Sanitat a veure si m'agafaven per vacunar-me, perquè em falten mesos per fer els 60 anys i he volgut veure què és el que passava. I m'han agafat. No només això, sinó que m'han dit dia i hora, el mateix que allò de la Caixa, però per una altra qüestió, m'han donat dia i hora i demà em vacuno. Vull dir que les coses no són, amb la primera dosi, les coses no són tan dolentes. Per tant, com reprendrem els vincles després de la Covid? És important reprendre'ls, no pensar-nos que la virtualitat és la nova normalitat. Entre altres coses, perquè un dels efectes secundaris més greus, jo crec que estem passant, és el de la infodèmia, l'accés d'informació. I en això sí que el meu gremi té molta culpa i l'exemple més immediat és el que està passant amb la vacuna d'AstraZeneca, que hem parlat dels problemes, dels efectes secundaris que pot tenir, però resulta que això estadísticament afecta a poquíssima gent, a molta menys de la que pot emmalaltir, dels efectes que poden tenir els que poden emmalaltir, o molts altres medicaments, que si llegeixes els prospectes, tenen indicacions percentualment, estadísticament, molt més greus
per molta més gent que no pas la de la vacuna. L'Iñaki Gabilondo, un col·lega meu que no fa gaire s'ha retirat perquè diu que estava tic d'haver de renyar tothom cada dia amb el seu sermó matinal, ja té 78 anys, potser volia fer un canvi de vida, però vaja, dit que ja en tenia prou. Diu sovint que ens fixem què és el que falta quan hi ha una inundació. Quan hi ha una inundació, una torrentada, què és sovint el primer que falta? L'aigua potable. Doncs ara tenim una inundació d'informació i segurament el que ens falta és informació potable. O sigui, ben païda, ben presentada, que ens permeti entendre el que està passant i prendre les nostres decisions, que en el fons d'això es tracta la feina que ha de fer el meu gremi, no? Explicar què és el que passa perquè la gent entengui en quin món viu i, en conseqüència, ben informada, pugui prendre amb més autoritat les decisions més importants que afectin a la seva vida. Doncs no, estem parlant de vegades de futileses o estem parlant de qüestions que sabem que tindran el premi de l'audiència perquè són morboses o són interessants o creen l'alerta d'aquell dia o l'alarma d'aquell dia i vinga, l'endemà en buscarem una altra. Per tant, anirem a un món per tot plegat perquè s'ha trencat aquest contracte social, hi ha un món sobreinformat i a vegades informat a partir d'elements més escandalosos, més susceptible. Penseu també, i amb això acabo, el món en el que anem, la pandèmia, amb pandèmia o sense pandèmia, hi ha un fenomen que afecta molt les democràcies, però que amb la pandèmia probablement s'estigui accelerant també, que és allò que en podríem dir la fatiga de les democràcies. Va haver-hi un moment quan va caure el mur de Berlín que semblava que, i alguns teòrics ho van escriure, el Francis Fukuyama va parlar del final de la història. Va dir que amb la caiguda del mur de Berlín havia guanyat la llibertat, havia guanyat la democràcia i havia guanyat el capitalisme. I que, per tant, poc o molt, tots els països del món anirien caminant cap a uns sistemes, cap a adaptacions locals de les nostres democràcies liberals. Dic nostres, tot i que a Espanya ja sabeu que la democràcia ha sigut l'excepció i no pas la regla, però les democràcies liberals a les que tendíem a assemblar-nos. I, en canvi, què ens hem trobat en els últims temps? Que hi ha hagut que la democràcia, que té aspectes, jo crec que insubstituïbles encara, perquè com això sí que ho deia Churchill, no s'ha trobat res millor encara, o és el menys dolent dels sistemes, doncs és el menys dolent perquè ens permet discutir-nos els uns amb els altres i prendre decisions amb consens o a partir de majories, etc. Però això sobre el paper. Després, a la pràctica, tot s'ha complicat més. Hi ha el joc de la majoria que s'imposa sobre la minoria i, sobretot, i ara, per exemple, ho estem veient amb la formació de govern a Catalunya, però ho vam veure durant gairebé un any amb la formació de govern a Espanya o de la manera que va marxar Donald Trump dels Estats Units. Tot costa molt. I llavors, en un món que va molt ràpid i on el diner mana molt, l'activitat política va més lenta i, per tant, sembla que sigui més ineficaç. I de cop i volta, doncs això que us he dit abans, els xinesos han construït un hospital en un mes. Per què? Perquè han agafat no sé quants soldats o no sé quants voluntaris que potser no ho eren, que eren gent forçada, però que és una dictadura, els hi han dit tu a fer això i ho han fet. Les democràcies van una miqueta més lentes. Són, en aquest sentit, una mica més ineficaces. Però el pitjor no és, diguéssim, aquesta lentitud de procediment, sinó que estarien fallant els seus principis fundacionals. Una democràcia està basada en què? Doncs en el respecte a l'altre, en la separació de poders, en la llibertat d'expressió, en el bé comú. I fixeu-vos, no fa gaire també, en una entrevista, un artista xinès de 63 anys que ja no pot viure al seu país i que viu a l'estranger, que es diu Ai Weiwei, és un reputat, ha tocat moltes tecles artístiques, però ha fet pel·lícules, fins i tot n'ha fet una del confinament que li ha portat molts problemes. En el seu moment va firmar a favor dels presos polítics catalans. L'Ai Weiwei
deia l'altre dia que Occident, les democràcies occidentals, estan perdent els seus valors. I deia una cosa tremenda. Ell ha fet una pel·lícula sobre el confinament a Wuhan, diu, i naturalment ja sabia que això a la Xina no es podria estrenar, però pensava que en els festivals de cinema dels Estats Units, de Canadà, d'Europa, doncs es projectaria la seva pel·lícula. O que la passarien per Netflix i Amazon perquè estaven encantats amb el resultat i que no es podia, perquè no va ser fàcil per ell rebre les imatges de molta gent que va treballar per ell des de dintre de la Xina i li enviaven per gravar la pel·lícula. Diu, però de cop i volta, molts d'aquests països occidentals li deien no la podem acceptar. Diu, i això ho entenc. Diu, el mercat del cinema mundial avui és xinès. El mes de febrer passat, fa 2 mesos, la Xina va superar els Estats Units com el mercat més gran cinematogràfic del món. El principal consumidor del planeta Terra de pel·lícules avui en dia és Xina. I pels festivals cinematogràfics això vol dir estar sota una autocensura o sota la censura de la Xina. Perquè tu no pots passar una pel·lícula a la Xina si no li posen un segell d'entrada, per dir-ho així, en diuen el segell del drac, el Dragon Seal, que és el que dona el Departament de Propaganda del Partit Comunista. I, esclar, segons què diguis a la pel·lícula o segons quines trajectòries tinguis, no et posaran aquest segell. Per tant, la teva pel·lícula no es veurà a la Xina, on hi ha milions i milions de persones que la podrien veure, i tu perdràs un mercat molt important. Diu, per tant, a la indústria del cinema a Occident no li va projectar la seva pel·lícula, perquè no podien perdre el mercat xinès. Diu, Occident està totalment col·lapsat per la necessitat de capital i per la recerca de beneficis. Ha abandonat les llibertats. I la cosa empitjorarà tot el món, perquè a la Xina estem en un intens control i supervisió. Tot està vigilat, però això ens pot passar també aquí i, de fet, ja comença a passar. I posa com a exemple aquell periodista que van matar a una ambaixada d'Aràbia Saudita a Turquia. Occident es va queixar vagament, però després no ha passat res més. Diu, per tant, en aquests moments, parlar de llibertat d'expressió és una broma perquè només es permet que diguem allò que el poder accepta i no et deixaran dir res realment crucial o qüestionar allò que està establert. I li pregunten, patirà la democràcia quan passi la pandèmia? I diu, la onada de 30 o 40 anys de democratització que estàvem vivint des de la caiguda del mur està arribant al final. Fixa't en el que està passant a Brasil o als Estats Units. Hi ha un enorme retrocés en la idea de l'estat liberal. Molts d'aquests països estan en crisi i deixen espai per règims autoritaris o per polítiques autoritàries, que és una miqueta allò del Trump. I li pregunten com ens podem protegir de tot això. Doncs la societat civil ha de defensar la llibertat d'expressió i una veu independent. Si no tenim això, no tindrem control sobre el futur. Compte, doncs, amb les pantalles també i amb la cessió de poders. Ara s'acabarà l'estat d'alarma a Espanya el mes de maig. Per raons d'interès electoral, doncs el govern espanyol segurament sap que tindria molts problemes per aprovar-lo al Congrés i ja diu que ja s'acaba perquè ja venen les vacunes. I estem sentint autonomies que, com que no volen que les decisions sobre confinament depenguin dels jutges, perquè això sempre acaba en mans dels jutges, doncs diuen, no, que continuï l'estat d'alarma, però l'estat d'alarma, com el seu nom indica, és un estat excepcional. Jo crec que no podem cedir massa temps en nom de l'excepcionalitat els poders que tenim els ciutadans. I, en fi, acabo. Us deia, per tant, que parlant del futur, i tot i reconeixent les 3 lliçons que deia l'arquebisbe de Canterbury, som interdependents, som fràgils i som desiguals. Hem superat algun límit i hem descobert i hem de redescobrir l'essencialitat, perquè anem a un futur més incert que mai, on la virtualitat guanyarà la presencialitat si no ens hi fem, que és important, per tant, repetre els vincles socials després de la Covid i que hem de vigilar amb la fatiga de la democràcia, perquè si no acabarem en mans de règims autoritaris o amb un ascens de l'extrema dreta que ja estem veient que ens costa de parar. I que anirem a una societat més susceptible perquè tots estem pagant algun peatge. I sobre això, malgrat tot, deixeu-me fer una crida o una invocació final
no exactament a l'optimisme, però sí a creure en nosaltres mateixos i en les nostres potencialitats. Ara fa 3 setmanes em van demanar si podia escriure un text per un butlletí que es distribueix entre alumnes d'una escola que hi ha diverses aules a tot Catalunya, i que els digués als nois, que acompanyés els nois i a les noies en la pena que estan sentint perquè moltes de les seves relacions socials han quedat tallades com a conseqüència dels confinaments. I jo vaig ser una mica contracorrent, i us ho llegiré. Dic, disculpeu que posi en perspectiva l'impacte de la pandèmia en la vostra vida. Penseu com deu ser viure-la en un camp de refugiats a Grècia o, per no anar més lluny, en una nau industrial abandonada de Badalona. I tampoc no us penseu que sou els més afectats per les conseqüències de la Covid-19. Com es deuen sentir els vostres avis i àvies que s'han quedat sense el dinar de Nadal, sense una festa d'aniversari o sense una simple abraçada vostra i es lleven cada dia pensant que potser aquest va ser l'últim Nadal, l'últim aniversari o l'últim dia que us podran abraçar. En canvi, quants Nadals, espelmes per bufar i quantes abraçades teniu vosaltres per davant? Voleu que us parli del drama de la gent de l'edat dels vostres pares que s'han quedat sense feina i a qui ningú no contracta? En aquesta pandèmia tothom ha perdut alguna cosa. I disculpeu que ara examini la vostra situació a la llum de les experiències dels que us han precedit, perquè sovint diem que vosaltres ja no viureu tan bé com els vostres pares. Pregunteu a casa els que van viure la Guerra Civil, la postguerra i sota la dictadura, quants trossos de vida no es van deixar entre les bombes, la gana i la repressió política i moral. No pretenc consolar-vos amb els mals dels altres, ni rebaixar l'experiència del confinament, però al segle XX, a Catalunya, s'han viscut experiències bastant més terribles que aquesta. No hi ha hagut cap generació que ho hagi tingut fàcil i, creieu-me, la vostra no és de les que pitjor ho ha tingut. No tingueu nostàlgia d'un passat que no heu viscut. Teniu raó en què el món en què viviu no us agrada perquè està al límit. Entenc perfectament que la incertesa vital que ens provoca el canvi climàtic enfosquegi les vostres il·lusions, projectes, etc. Aquesta amenaça pel planeta no es pot relativitzar, o que el mercat laboral pagui poc i malament. Però no és veritat que el món vagi només cap enrere, i no parlo de les beques Erasmus que vosaltres ja heu pogut disfrutar, o dels telèfons mòbils o de les píndoles anticonceptives, sinó que parlo d'un estat de consciència estès i imparable sobre la situació de les dones o de les persones amb diversitat sexual que venen de segles d'abusos i d'inferioritat i que ara, encara que amb pentes i rodolons, comencem a revertir. La mateixa consciència mediambiental que formula tanta incògnita raonable sobre el nostre futur és en ella mateixa un avenç en relació a la ignorància en què abans ens feien viure o volíem viure. Aquest és un món paradoxal. Tot està amenaçat, però mai com ara havíem estat tan conscients de l'amenaça i generacions com la vostra ja no se'ls pot fer passar amb raons. Per tant, el que ens correspon és actuar, comprometre'ns amb les nostres actituds, hàbits i relacions de cada dia, perquè les revolucions i els canvis les fan els joves. I això ens porta al final. La vida és lluita. Per començar, lluita per la mateixa vida. No penseu que els drets de què ara gaudiu i us semblen indiscutibles, que les dones votin, la jornada laboral de 8 hores, el matrimoni homosexual, són normals perquè quan vau néixer ja us els vau trobar. Us els vau trobar perquè algú va anar a la presó o va perdre la feina o va caure en l'ostracisme social per assolir-los. No doneu per assegurats tots els drets de què ara gaudiu. Són difícils de guanyar i fàcils de perdre. I sobretot, no confongueu progrés i benestar amb consum. Aquesta és la gran responsabilitat de la meva generació. Haver pensat que si us ho donàvem tot, no us faltaria de res i tindríeu una infància feliç. Us hem desconnectat de l'espiritualitat, de la gratuïtat, del sentit del bé comú, de la relació entre l'esforç i el resultat, d'allò que ens fa més nobles i aixeca el llistó de la vida col·lectiva i us hem convertit en consumidors abans que en persones. Per això, quan la pandèmia ha tallat en sec el nostre model de vida, hem perdut els límits materials en què estàvem acostumats a moure'ns i sembla com si algú ens hagués estat estafant. Ara ens hem d'aixecar tots, joves i grans, i amb una decisió per aquí i amb una actitud per allà, anar contestant la pregunta que el bisbe Pere Casaldàliga feia sempre a la gent quan hi conversava. I què? Com va la lluita? Doncs això, bona lluita. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies per la xerrada, per la conferència. Jo voldria fer una apreciació amb això de la virtualitat. Jo, tot i que és veritat, tot això de la presencialitat, però crec que té molts avantatges també la virtualitat.
tot i que hi ha molta gent que segurament no pot entrar, és a dir, que no tothom serà usuari d'una tecnologia, que altres sí que la tindrem, però crec que té les seves avantatges. És l'estalvi de temps, el trobar-te a casa teva, potser aquestes dues coses, o també sentir-te, si vius sola i tens aquesta opció, també, Segur. d'alguna, et serveix de companyia, també. Segur. És a dir, és potser això. Sí, és només aquell avís, d'altra banda, lògic, de dir, escolta, no ens quedem tancats a casa, s'ha de sortir, s'ha de... Veient les coses que passen, a vegades sense cap pla específic, no? Però tens estímuls que segurament t'ajuden, no? En fi, però estem d'acord. Julià Sempere, t'obro el micro. Molt bé, moltes gràcies, Antoni. Després de la teva xerrada, del teu escrit pels joves, he dit un bravo. Ha estat molt bé. Ara, la meva pregunta és, n'haurem après? Haurem après que tot això que hem estat fent, menys viatges, menys anar amunt i avall, menys embrutar el planeta, n'haurem après? Aquesta és la pregunta. Jo crec que alguna cosa queda sempre. De tota manera, la capacitat per oblidar allò que no ens convé és molt gran i, per tant, no n'haurem après tant com voldríem, no? D'això, en fi, jo crec que tornarem a cometre alguns errors, però que li hem vist una mica les orelles al llop i ni que sigui per prudència o per por, o senzillament perquè no ens ho podem permetre, doncs algunes persones hauran vist que poden passar menys o poden fer un altre tipus de vida. Però, en general, la capacitat d'aprendre la lliçó de l'espècie humana sabem que és limitadeta, com si diguéssim. I en aquest sentit veig que hi ha una pregunta per escrit en el xat del Benjamí Mercader, que diu: els poders occidentals han descobert amb la pandèmia la manera de controlar i dirigir la població, sobretot quan han experimentat que ja es pot consumir sense sortir de casa. Bé, sí, es pot consumir sense sortir de casa, això ja no calia la pandèmia, en el sentit que els d'Amazon t'ho portaven a casa. Però bé, encara hi havia... I això ha modificat molt, està modificant molt el sentit del comerç i, per tant, de l'urbanisme, etc. Això té moltes més ramificacions de les que pot semblar a simple vista. Però hi ha una part de l'activitat econòmica i de l'activitat humana que no es pot fer a casa. I és aquí on jo faria una crida, si no una certa rebel·lió, si una certa vigilància. És a dir, allò que, sense fer mal a ningú, ens agradava abans de la pandèmia, ho hem de continuar poder fent. I, per tant, insisteixo, sortir de casa, trobar-se, fer reunions presencials, vincular-se, el cas d'una parròquia, però el cas d'una associació de veïns, d'una comunitat de l'ordre que sigui, dels interessos que sigui, no? Tot això és molt important que ho continuem fent, perquè si no sí que ens desdibuixem, sí que desapareixem i ens convertim en un número i jo crec que això fa la vida menys amable i des del punt de vista dels drets una mica més perillosa. És a dir, jo he estat en una campanya electoral no fa gaire en què he defensat el vot electrònic, perquè em sembla que és el que correspon a l'estadi de desenvolupament tecnològic dels nostres dies, és a dir, s'ha de poder votar electrònicament. Però això ha de poder conviure amb el vot presencial. Hi ha una sèrie de rituals presencials que no hauríem de perdre perquè també, segons com, perdrem la sal de la vida. Però això potser és una miqueta més poètic. Més preguntes? Bé, gràcies per la xerrada, m'ha agradat molt. Les 3 lliçons de l'arquebisbe de Canterbury m'han agradat moltíssim. I amb la primera conclusió de som interdependents, em pregunto cada dia com és que si hem trigat un any a tenir vacunes,
ara les distribuïm malament i ara el capitalisme hi fa negoci. Com és que no som capaços de retirar les patents de les vacunes per distribuir-les de forma equitativa per a tot el món, fet que hauria de ser no només un tema de justícia, sinó un tema d'egoisme. Si no aconseguim que arribin a tot el món, sabem que el virus és molt probable que muti i que la pandèmia s'allargui i es giri contra nostra. Per tant, fins i tot des d'un punt de vista egoista, hauríem d'aconseguir el tema aquest de les vacunes. I potser, amb la pregunta que feia en Casaldàliga, com va la lluita, una primera cosa hauria de ser això, aconseguir l'eliminació de les patents. Sí, no soc un expert en això, però per desgràcia, per sort o per desgràcia, és a dir, hi ha una part de l'estímul per la creació que té a veure amb els beneficis que un pensa obtenir. Això pot acabar sent endimoniat, no? Però perquè vegi que no m'ho trec de la màniga, li ensenyaré un retall de l'altre dia. El Boris Johnson, en una reunió a porta tancada, parlava de com és que havíem tingut les vacunes tan ràpidament, no? I la seva resposta va ser perquè havíem arribat a una mena de simbiosi entre capitalisme i avarícia, no? És a dir, si tu no tens expectatives de benefici, no et poses a fer segons què. I això és el que van fer els laboratoris quan es van posar a fer la vacuna. Certament, com diu vostè, si no hi ha vacunes i morim tots, no hi haurà res. O sigui, no hi haurà món, no hi haurà beneficis possibles, no? I és possible també que això estigui en part dels problemes que s'han esbombat d'AstraZeneca, perquè aquesta és la vacuna que s'està subministrant a peu de cost, és la més barata del mercat. Vés a saber si li han fet mala propaganda també per això, no? I potser no agradi gaire als seus competidors, no? Però sí, és evident que la qüestió de què fem quan tenim un bé que és per tothom i el sotmetem a les lleis del mercat, home, això, el preu de cost té sentit que el paguem entre tots a través dels diners públics, però els beneficis no. Però aquesta és la discussió del capitalisme, no? Quan capitalisme pot acceptar, això no és una frase meva, però que ja fa temps que circula, no? Quan capitalisme pot acceptar la democràcia, no? Perquè si no ens passa com allò que deia l'activista xinès, que és que a base de posar els beneficis i de buscar mercats i de complaure allà on hi ha més milions de consumidors, doncs al final callarem una crítica a un règim autoritari senzillament perquè volem que ens funcionin com a clients. De manera que jo crec que vostè ha fet bastant de diana amb la seva pregunta. En Ramon veig que ha escrit, crec que hi ha un gran tema que és la manca de confiança del carrer en els experts i la feblesa de la societat civil. Té lògica o és possible o cal fer-ho reversible? Bueno, això donaria també per una altra conferència. Els experts, bueno, aviam, d'això se n'ha parlat molt, no? Sortien els polítics i deien, no, nosaltres diem el que hem de fer el que diuen els experts. No, perdoni, els experts a vostè l'orienten, però el que està facultat per prendre decisions i l'han votat perquè les prengui és vostè, que és el polític. Ara, vostè miri de prendre les decisions el més ben informat possible, no? I després diu, la feblesa de la societat civil. Cal fer-ho reversible? Absolutament, cal fer reversible aquesta feblesa. Però, esclar, és que hem cedit poders i llibertats, hem obeït el toc de queda, el confinament, la mascareta, perquè entenem que és útil, però estem obeint molt. I la tentació aquí de dir, bueno, doncs ara jo mano en situacions excepcionals, amb estats d'alarma o amb tocs de queda, doncs és gran, no? És que, clar, va haver-hi un moment, ara fa un any, us en recordareu, que ens assèiem els dissabtes davant de la tele i sortia el president del govern i deia el que es podia fer i el que no es podia fer, no? Això per una societat democràtica i adulta és bastant inconcebible, no? Aquesta limitació de la vida, senzillament perquè un poder polític ho diu. Esclar,
vam entendre tots que dipositàvem a les seves mans la gestió. Bueno, dipositàvem, se les va autodipositar perquè algunes de les funcions corresponien als governs, que en aquest cas el nostre govern de la Generalitat, i la primera cosa que van fer va ser quedar-se'ls. Després, quan hi havia més problemes, el que van fer va dir no, ara això ho porten les autonomies. I, per tant, quan s'han de donar ajudes, que les donin les autonomies. Però, bueno, aquesta és una altra història. Bé, hi havia... Josep, tu havia obert el micro. Si pots, has d'obrir el teu micro, també. Bé, passo a una pregunta que hi ha, preguntes i respostes, del Casimir Lois, que diu: creu possible una futura societat democràtica judicial de la mateixa manera que existeixen monàrquics republicans? Bé, si acceptem la contradicció in terminis, doncs sí, esclar, podem tenir... Aviam, el Franco parlava de democràcia orgànica, vull dir que i l'Alemanya comunista es deia República Democràtica Alemanya, o sigui que la pobra democràcia aguanta tota mena d'adjectius a continuació, no? Sí, jo crec que aquest és el problema, no? Que en determinats moments els polítics diguin no, això no es pot fer perquè la llei no ho permet. Que és una manera de dir, i no tinc cap interès en que ho permeti, ni que es discuteixi, ni d'avançar, ni de canviar-ho, encara que vegi clarament que hi ha cada vegada més gent que ho vol canviar. Bé, per això s'acaben enfonsant els règims i cauen els governs, o queien, no ho sé, ara hi ha les condicions de transmissió de la informació, d'estats de consciència, de control social són més grans que fa dècades, i no sé quins resultats pot tenir això en l'avenç de les llibertats. Però sí, la tentació que ens governin els jutges, que seria una manera de... O sigui, abans ens deien, manen els militars. Bé, doncs ara, en comptes dels uniformes, les togues. Sí, això és possible, sí. Tinc una pregunta especulativa que fa referència a la immunitat. De moment no se sap la vacuna quin tipus d'immunitat deixarà. Si serà de 3 mesos, d'un any o de 4 anys. Llavors, al ritme que anem ara, ens estarem vacunant durant tot l'any 2021. Vol dir que quan s'acabi el 2021, si la immunitat dura un any, hauran de tornar a començar a vacunar els que es van vacunar al gener del 2021. És una mica absurd, no?, tot plegat. Bé, no, la veritat, no soc expert i no sé quina durada tenen les vacunes, perquè, de fet, hi ha altres vacunes que, com vostè sap, són o per tota la vida o per molts anys. No ho sé, la veritat és que no ho sé. De moment, si encara no hem posat la segona dosi, molta gent, ara, francament, se'm fa molt difícil pensar en l'any que ve. Però, a més, insisteixo, nosaltres estarem vacunats, però una part del món no ho estarà i el món viatja, el món es mou. I no pensem només en turistes, pensem en la gent que ve de països africans, tant sí com no, travessant l'estret i arriba a Barcelona, poso per cas. Doncs haurem de conviure amb dues velocitats, també en el món, el dels vacunats i els no vacunats. Moltíssimes gràcies, però em sembla que ens ha ajudat tots a reflexionar sobre el món que ens ve i m'ha agradat tot molt. Jo ja no ho dic una vegada més, aquesta carta final que he llegit, però sobretot d'aquesta pandèmia, deixeu-me que ho digui amb una expressió de l'argot eclesiàstic, hem de sortir convertits, convertits i més solidaris, perquè, esclar, en un món que, com se'ns ha dit, que som interdependents, que som fràgils, que som desiguals. Jo apunto això que és desigual. Ara tots estem preocupats per la vacuna, però hem vist
que hi ha hagut actituds molt egoistes sobre això de la vacuna. Tots hem vist com persones que han pogut s'han anat a vacunar abans d'hora. Hem vist també que als països pobres això de la vacuna, mentrestant que nosaltres ho tinguem solucionat sense adonar-nos que en un món interdependent, si no és tot el món, aquí no estem immunes. De tot això em sembla que n'hem d'aprendre i hem de canviar. Hem de canviar el nostre estil de vida. M'ha agradat molt el de la carta perquè ha posat sobre l'èmfasis de dir home, ara ens sembla que tal com estem malament. Recordeu-vos com érem. Recordeu-vos d'on venim i la gent que ha lluitat. També ara nosaltres hem de lluitar per un món millor. Hem de lluitar per un món millor. Moltes gràcies per la seva conferència. Espero que ens puguem veure presencialment, si més no, a la missa del Pollet. Jo espero que sí, que ja estarem tots vacunats. Fins i tot el Pollet estarà vacunat, no? Fins el Pollet, esperem-ho. De dir moltes gràcies. I acabo, abans he començat ensenyant aquest llibre, n'hi ha un altre que a mi em va interessar molt, que és aquest, La nació en portada, que és una conferència que va fer l'Antoni Bassas a Madrid i que després l'ha ampliat, que jo us la recomano, perquè no perdem la memòria d'on venim i de com s'ha anat construint aquesta democràcia en què vivim, en totes les dificultats que hi ha. I això ho fa mirant les portades dels diaris, des del primer Avui, que va sortir aquell 23 d'abril, fins que l'última és de l'Ara, pocs dies abans que fes la conferència. Moltes gràcies per tot. No, al contrari, moltes gràcies a vosaltres per la vostra invitació. Sabeu que em sento molt especialment unit a la comunitat de Sant Ildefons, sobretot a través de l'estimat Lluís Saumell, que m'ha agradat molt que ens hagi acompanyat. Moltes gràcies i a reveure. Adéu.